de casa era intractable, però des de fa unes setmanes que ha perdut el seu domini a domicili. Primer Ripollet i ara Premià. El líder no va trobar la manera de trencar el gel i fer-se amb l'àrea contrària per imposar-se en el marcador, i això que les decisions arbitrals de cara a l'altre equip el van beneficiar suposadament, ja que ni en 2 homes menys va saber trencar el trist marcador inicial. Les arribades figuerenques a l'àrea petita del Premià van aparèixer en comptagotes. Ni Teixi ni Pol Compte van poder transformar les seves intencions. Amb el 0-0 s'arribaria a la represa i amb el 0-0 es continuaria treballant damunt del terreny de joc. Ja que tampoc van entrar novament els xuts de Teixi i de Pol Compte, que va veure com un defensa maresmenc desviava a l'últim moment la pilota. Després vindria el recital de targetes i expulsions, on el local Pol veuria la segona groga per la suposada simulació d'un penal, i a pocs minuts després Rovira la vermella directa per agredir Pol Compte. També a la banqueta blanquiblava hi hauria l'expulsió d'Adrià Serra per doble amonestació. Els de Sala i Ponsí, lluny de refer-se i aprofitar per marcar, van precipitar-se i no van trobar el camí del gol, deixant un marcador trist i gris a la vila costanera.